Hola, molt bona tarda des de la Rambla principal de Vilanova i la Geltrú, davant del teatre, on Canal Blau té aquest set en aquesta fira de novembre, on al llarg de tots aquests dies estem realitzant una programació especial per parlar, per analitzar, per comentar qüestions relacionades amb la nostra programació, amb la nostra ciutat, amb aquesta fira que omple els carrers de Vilanova i la Geltrú durant aquest cap de setmana. I avui parlarem d'aquesta casa i també parlarem d'una altra casa que va néixer ara fa 40 anys en aquesta ciutat. Parlem del Canal 34, la primera televisió local de Vilanova i la Geltrú, va emetre l'any 1985, és a dir, que aquest any se celebren els seus 40 anys. Ho va fer durant un període molt curt de temps, entre el febrer i el mes d'agost d'aquell any 1985, van ser 12 emissions, 13 emissions, en falta una, després en parlarem d'aquesta 13a emissió, i doncs van arribar a les nostres mans ara fa uns mesos. Vam analitzar el contingut que hi havia allà dins, vam corroborar que hi havia uns documents extraordinaris, uns documents audiovisuals extraordinaris, i vam dir, això ho hem de mostrar d'alguna manera. I des d'aleshores, des d'aquest estiu fins ara, hem estat preparant i produint un programa especial que portarà el nom de les cintes del Canal 34. Canal 34, que és el nom que tenia aquella primera televisió. I avui ens acompanyen en aquest set dues persones que van iniciar aquella televisió en aquell moment. Són el Pere Puig, que en aquell moment feies de periodista perquè feia reportatges, però la teva feina més concreta era la de coordinació de continguts, de funcionament d'aquella televisió, no? Sí, bueno, el del periodista era una mica accidental, a vegades vaig tenir que... Hi ha proves, que feies de periodista. Ho sé, però va ser més que res coses que a vegades vam tenir que improvisar, perquè estàvem en un bon lloc i llavors intentàvem fer una mica de presentació, però vaig estar més darrere les càmeres que no pas davant, perquè es tenia que coordinar el programa, es tenien que intentar aplicar diferents recursos a diferents solucions, buscar solucions visuals. Jo i el Josep Maria Porta vam fer una mica la coordinació i molta gent va fer altres tasques que, jo suposo que en parlarem. I ens acompanya també l'Anna Cabanes, que és la primera imatge, qui va encetar això, els telespectadors de Vilanova i la Geltrú que van sintonitzar el Canal 34 aquell 13 de febrer de 1985, la primera persona que els va parlar des de la caixeta, aquella caixa que era la televisió, era l'Anna Cabanes. Bona tarda. Bona tarda, mare de Déu, quina presentació. Sí, la veritat és que ara, vist en el temps, és quan estic més, diguem-ne, entusiasmada, no?, davant d'haver recuperat aquestes imatges, perquè clar, per mi va ser com una experiència tremenda quan el Pere va venir a casa, això sí que me'n recordo, va venir a casa meva i em va dir, escolta, Anna, que m'agradaria que fessis la presentació, presentar els informatius d'aquest canal que posarem en marxa, i clar, jo el vaig dir, home, Pere, que sí, que tens bona dicció, que parles bé. Dic, bueno, vale, doncs endavant, el que em diguis. I a partir d'aquell dia em portava els guions perquè ens els llegíssim, ens els miréssim, juntament amb l'Albert Soler, que érem els dos que vam començar amb aquesta experiència increïble. I sí, sembla ser que vaig ser la primera que vaig posar cara a aquest canal. M'agradaria als telespectadors que posessin una mica de context sobre el moment. A les cases del febrer de 1985, si sintonitzaves la televisió, podies veure la primera, la segona, que crec que en aquell moment es deia UHF, si no recordo malament, es deia UHF. I TV3. No hi havia res més, No hi havia res més. És a dir, l'entreteniment televisiu d'aquell 1985 eren dues cadenes generalistes de televisió espanyola, una que no sé si emetia tot el dia, que crec que començava a emetre no sé si a mitja tarda o una cosa així, la segona, i TV3, que feia just un any que havia començat les seves emissions. Per tant, era una aventura extraordinària la que vau fer en aquell moment, Sí, tal com dius tu, era un moment de país magnífic, vull dir, només hi havia aquestes tres cadenes. També és cert que aquí a Vilanova hi havia una certa inquietud, diguem-ne, audiovisual, hi havia mitjans de premsa escrita, hi havia, recordo, alguna cadena de ràdio privada, hi havia alguna coseta, però hi havia una certa inquietud. Diguem-ne, Vilanova ja començava a generar moltes notícies i va sorgir la idea d'intentar fer un canal de televisió que
que era complicat tècnicament. El que passa que també vaig dir que vam tenir inicialment molta sort de poder trobar el Josep Maria Ferrer i el Josep Maria Porta, que jo crec que ens van ajudar molt al principi, perquè necessitàvem infraestructura, necessitàvem capacitat tècnica i era complicat, era complicat. El Josep Maria Porta feia la coordinació amb Pere Puig, en Josep Maria Ferrer la part de realització i de gravació. Després hi havia el Joan Torrents, que també la transmissió en aquell moment també era important, és a dir, avui es pot transmetre de moltes maneres, però en aquell moment havies de fer una transmissió des d'un punt en concret, que les antenes estiguessin encarades, els sintonitzadors no són els d'avui, per tant, era la rodeta aquella que havies de buscar una mica aquella freqüència, per tant, complicat des del punt de vista tècnic en aquell moment. Sí, ho era, tens raó, Jordi. També amb això vam tenir sort, perquè el Josep Maria Ferrer coneixia també el Joan Torrents, que es va encarregar de totes les transmissions, i jo crec que havien fet alguna prova ells, però en tot cas es coneixien molt, havien treballat molt junts, i el Josep Maria ens el va portar, diguem-ne, com dient, escolta'm, aquesta persona aconseguirà que la senyal arribi a les cases de Vilanova. I efectivament li van plantejar, ell ho tenia molt clar, i ens va dir no, la senyal arribarà. Després ja veurem quanta gent ho veurà, perquè clar, sempre ha sigut complicat saber la gent que ens veia, però ell va aconseguir tirar-ho endavant, preparar la transmissió, preparar les antenes, els grups electrògens, al lloc on ho teníem que fer, i va aconseguir fer la transmissió. El que passa que nosaltres teníem que donar-li contingut a tot el canal, i això ja era més elaborat. No ho he dit al principi, avui tenim 2 representants, però darrere d'aquesta televisió hi havia un grup de més d'una quarantena de col·laboradors que treballaven cada dia, però que emetien un cop cada 15 dies, primer els dimecres, després els dijous, per fer una televisió amb un material excepcional. I nosaltres, que hem estat preparant aquesta sèrie documental que comença a partir de dilluns a emetre's a Canal Blau, hem parlat amb algunes d'aquestes persones, 2 d'elles estan avui aquí, n'hi ha moltes més, i tothom recorda el tema de l'emissió. Tu n'eres una, que també recordes aquelles emissions que fèieu aquella nit que anàveu a fer l'emissió, Sí, esclar, és que era tota una aventura. Jo crec que hi vaig anar una vegada acompanyant-los amb ells en aquella masia que vam estar, i era tota una aventura, i crec que si hagués estat el Joan aquí ho hagués explicat el patiment que tenien ells, perquè clar, era una situació complicada, no?, d'emetre allà, quasi d'amagat, perquè ningú ens veiés, ningú ens seguís, i fins i tot que parlàvem de la Guàrdia Civil, que podia haver passat per aquells moments per allà. Podien aparèixer pel camí. Mare de Déu, i hagués sigut tremendo, no? Però és tota una aventura. O sigui, imagineu-vos aquest fet, no?, d'haver d'anar a gravar en un lloc d'amagat per poder emetre aquests programes per la gent de Vilanova. És una aventura que ara, ja et dic, vist en el temps, pren un valor impressionant. Emetien des de Can Martí del Mar Roig, que és una masia que està entre Vilanova i el Montgròs, estaven en la línia de les antenes orientada, i això va facilitar aquesta sintonització, que era complicada en aquell moment, amb això que dèiem de la rodeta, Pere. Sí, era complicada, però ja et dic, el Joan Torrents ens va ajudar molt, perquè ell tenia molt clar que totes les antenes estaven orientades cap al Montgròs, que aquella masia era un punt que estava molt ben alineat, i que si tot anava bé i la gent més o menys estava, que suposo que després en parlarem, que diferents mitjans de Vilanova ens van ajudar per difondre el canal, i la gent sabia que hi havia l'emissió, érem optimistes i pensàvem que ens veuríem. També és cert que vam fer un truco que avui en dia és com una mica sorprenent, i és que vam decidir anar allà i abans de començar el programa posar una hora de rellotge per deixar que la gent pogués ajustar, amb un rellotge que quadrava amb la nostra hora. Era una aventura que quadrava el Josep Maria Ferrer, que, en fi, teníem una hora de rellotge, emetíem aquesta hora de rellotge i després ja començava el programa tot seguit, ja sense parar. Abans ella ha fet referència a la Guàrdia Civil, perquè en aquell moment, expliquem una mica, perquè al final no hi havia una regulació, no hi havia una normativa que digués si podien o no emetre, l'espai radioelèctric era el que era, i per tant
no hi havia una prohibició, però tampoc no hi havia una autorització, i per tant hi havia aquell terme que es va inventar en aquell moment, que era la legalitat d'una emissió, que va passant tant en les televisions com en les ràdios. I per tant teníeu el dubte de que si hi havia una interferència, una emissió, que no es truqués algú, i qui era l'autoritat en aquell moment era la Guàrdia Civil, que us pogués venir a clausurar o precintar els equips, no? Sí, és tal com ho explica Jordi. Sota aquesta espècie d'adjectiu que es va utilitzar i llavors que era alegal, no hi havia una posició clara sobre què podia ser. Nosaltres, evidentment, omplíem una mica l'espai radioelèctric del Canal 34, emitíem inicialment un programa d'una hora, després es va allargar molt a mesura que vam avançar en el temps, però sí, realment no es podien fer emissions de televisió ni de ràdio perquè estaven en teoria controlades per l'autoritat, no? En aquestes entrevistes que hem anat fent en aquests dies per preparar aquest programa, m'ha sorprès molt que han passat 40 anys i la majoria de gent no té massa un record sap el record que van participar en això, però el contingut no. I crec que tu ets una de les persones que tens record que ho vas fer, però no allò molt al detall, que estàs esperant que comencem a emetre les coses per poder recordar-les. Exacte. O sigui, tinc records molt, molt, molt llunyans. O sigui, jo sé que he explicat a vegades amb alguns amics, sabeu que vaig ser presentadora al Canal 34 quan es va fer Vilanova? I s'ho creien els que això? Home, s'ho creuen una mica perquè faig coses a la vida. Vale. No sóc una persona... No has parat de fer coses a la vida. No, però que estic molt implicada en coses aquí a Vilanova, tot i que he estat vivint a Barcelona, no? Però no he deixat mai d'estar aquí. Llavors, clar, em diuen, però devia ser una experiència interessant. Jo sí, però no puc anar massa més enllà, perquè els records em queden molt, molt llunys, no? Tinc coses que vam explicar fins i tot amb la Montserrat Berneda, no? Que era la presentadora de continuïtat del programa, no? Quan ens anàvem a maquillar. Vas explicar el teu record, Vaig explicar el meu record? No aquest, no, el del maquillatge, no? Perquè és curiós que el record que tens tu d'això era el passeig entre el maquillatge i el Teatre del Catòlic, que és on s'enregistraven els programes. Exacte, és que primer perquè el Círcul Catòlic donava l'espai idoni per gravar això, i era una mica l'espai que teníem nosaltres per fer teatre. Era el nostre plató, i això era un espai magnífic per fer una cosa com aquesta. Però clar, això suposava, com fan totes les presentadores de televisió, doncs anar estupendes, no? I aleshores això vam buscar una persona que ens maquillava, una persona que ens vestia, i clar, fer el trajecte des d'on ens maquillàvem aquí a la Rosalia, que gent se'n recordarà, fins al Círcul Catòlic, que ja veieu quin tram és, doncs la Montse i jo sortíem corrents, perquè clar, amb 21 anys veure'ns amb aquella cara estupendíssimes, però clar, maquilladíssimes, era com... feia patir, no? Ens deia, qualsevol que ens trobi ara així pel carrer, I això és una anècdota que la Montse i jo sí que l'hem recordat alguna vegada. I que totes dues heu coincidit amb les entrevistes que hem fet. Quin record tens, Montse Berneda? I diu, recordo quan anàvem a maquillar-nos i el trajecte aquest entre la Rosalia i el teatre. Per tant, totes dues teniu el mateix record i per tant el donem per cert. Perquè ens feia vergonya. Ens feia vergonya anar així, però sí que és veritat que després quan veies les imatges, home, clar, això prenia un altre, no? Un altre to com el que fan, un altre aire. A més, jo crec que li donava professionalitat. O sigui, maquillades, vestides, ben vestits tots, molt conjuntats, perquè veient les imatges amb l'Albert Soler, que era el meu company de presentar l'informatiu, és que jo li deia, Albert, però anàvem superconjuntats. O sigui, és que fins i tot amb això jo crec que es va tenir cura de donar una imatge sèria, saps? I això és molt guai, perquè ara et fa il·lusió haver fet una cosa tan maca i tan ben cuidada, no? L'Albert Soler, que era parella, feia una parella magnífica. Després li preguntaré amb el Pere Puig, perquè a més estava com a dissenyat, que fossin tots dos, donaven dos perfils que vosaltres us encaixaven perfectament. Jo volia que contrapuntegessin molt. Tenien que tenir dos estils diferents. L'Anna té una veu preciosa, té una dicció excel·lent, una certa pausa, i per altra banda volíem que l'Albert ens aportés la intel·ligència, la ironia, una manera d'explicar les notícies diferents. I llavors teníem la notícia presentada per l'Albert, la notícia presentada amb l'Anna, i canviava una mica el to, i això ens agradava molt. L'Albert, que també l'entrevistàvem, no recordava absolutament res. És a dir, no recordava absolutament res. Diu, sé que vaig fer això,
però no recordo absolutament res. Li van passar una sèrie de vídeos per poder fer-li l'entrevista, perquè si no, no podia. I una de les coses que sobre això del maquillatge, del vestuari, diu, jo no he anat tan guapo ni tan ben vestit a la meva vida com en aquella època, perquè corbatí no n'he portat mai, corbata com a màxim al ball de Mentons i res més. I clar, es va veure les imatges que cada dia anàvem vestit, doncs trobava que s'havia cuidat molt el detall del vestuari en aquestes emissions. Guapíssims, No, que estava molt, sí, quedava molt bé. Jo crec que en general això estava bé. Fins i tot l'Albert m'explicava, si m'arriben a dir, tu li vas fer una entrevista amb Pere Tàpies, hagués dit que no. I resulta que li va fer una entrevista al Pere Tàpies, no? I em deia, jo una entrevista al Pere Tàpies perquè m'han passat les imatges, perquè si no hagués dit que no segur. I fixa't tu, Com és la memòria, 40 anys i oblidar-nos de les coses. És selectiva amb algunes coses. L'Albert, també ho havien comentat, quan veieu els programes ja veureu el to de moltes d'aquestes presentacions, i en el capítol 0, el primer que emetrem, us posem dos exemples de dues presentacions, una en què l'Anna dona a conèixer una notícia de que es construirà un nou aparcament soterrani a la plaça del Mercat l'any següent, però jo crec que va trigar encara 2 o 3 anys més en fer-se, perquè jo crec que Canal Blau ja teníem imatges de quan es va inaugurar, i per tant Canal Blau és del 89 al 90, per tant no va ser el 86, sinó que devia trigar una mica més en fer-se. I fa una broma com dient, i els que teniu un cotxe que viu a la zona ja penseu que l'any que ve doncs, no haureu de pujar al pis a casa. El cotxe a casa, sí. El cotxe a casa. I l'Albert fa aquella... Hi havia una trobada del grup parlamentari socialista, diu Vilanova és la ciutat amb més socialistes per quilòmetre quadrat. Jugàveu també amb aquest humor, també amb aquesta manera de donar les notícies, de que no fossin molt estrictes. I a mi em recordava molt aquell to de l'Alzius. Sí, bueno, a veure, sense comparacions, sense intentar comparar-ho, el recordava una mica, però cada un la seva personalitat, és a dir, l'Anna ens donava aquest perfil, diguem-ne, relaxat, i aquest perfil d'explicar la notícia amb molta serenitat i amb un palet d'ironia. Molt sèria m'he vist, Pere? No, que hi ha algun moment que estàs especialment, bueno, molt fina, que això està bé. I l'Albert, que evidentment li agradava molt la manera que interpretava el Salvador Alzius, ens aporta aquest punt una mica d'ironia fina, un sentit de l'humor una mica britànic, que jo crec que ens funciona. Ens funciona per explicar les notícies i per contrapuntejar una mica, no? I explicar el fet, però després posar-li un petit comentari irònic que jo crec que ajuda a la presentació i fa que la notícia passi molt millor, no? Ells són els presentadors de l'informatiu de nit, que es manté durant totes les emissions. A partir del capítol, estic parlant ara de la sèrie de Canal Blau, però les emissions a partir de la 4ª emissió incorporeu a la Montserrat Berneda, que abans la citava, per donar aquesta continuïtat, perquè al final eren els dos presentadors els que acabaven donant pas a una cosa a l'altra, quedava una mica deslligat, una cosa estrany, perquè sorties, t'acomiadaves de l'informatiu, però després t'acomiadaves del programa, i la Montserrat Berneda us lliga, és el lligam entre una cosa i l'altra. És aquells dos finals dels dos primers capítols, tal com dius tu, em sembla recordar, la memòria és molt fera, em sembla que vam donar un a l'Albert i el capítol següent el vam donar a l'Anna. Fan un comiat del programa i ens quedava, quan el vèiem ens quedava raro, perquè estava com, bueno, era potser una mica massa endogàmic, perquè ells havien presentat tota la primera part, llavors al final, ja amb el Josep Maria Porta ja vam veure que necessitàvem algú que ens lligués molt bé tot l'entramat, no? Vam pensar en la Montse. La Montse ens agradava molt perquè també era una persona amb una gran formació teatral, amiga de l'Anna, ens funcionava molt bé, tenia també una veu molt pausada, una dicció també molt xula, ens agradava molt i vam dir, bueno, doncs donem-li la presentació de continuïtat, això vol dir que ens farà l'inici, si necessitem un enllaç al mig ens el podrà fer i ens podrà fer tot el comiat i podrà portar un contacte amb els espectadors diferents, no? Podrà dir que escriguin postals, li podrà dir que ens informin de si ens estan rebent bé a les seves llars. Vull dir que teníem una tercera persona que ens donava molt de joc.
i era una persona del catòlic, perquè això ho hem dit una mica de passada abans, però ens agrada posar en valor el catòlic, perquè això neix el catòlic, el Plató és el catòlic, i el gruix principal de les persones són gent com tu, que estàveu en el catòlic, Sí, perquè fèiem teatre, perquè era la nostra casa, fèiem els pastorets, o sigui, ja veníem d'un grup, com diguem, d'amics, no? que compartíem altres coses. I suposo que a partir d'aquí és on tu et vas agafant, no? Vols agafar a les millors persones que consideres que poden formar part d'aquest equip, no? I si són els teus amics i saben que et faran costat en un projecte així, doncs escolta'm, estava molt bé, i a més ja et dic, és que l'espai donava per molt en aquest sentit a l'escenari, no? L'escenari, el plató, no sé, era el lloc, jo crec que és el lloc, a més, les llums, no? Hi havia tota la part tècnica, clar. En el capítol 0 et pregunto sobre la sensació, i lligant una mica amb allò que dèiem abans, la gent posava a la tele la primera, la segona, TV3 i no hi havia res més, tornaves. El concepte zapping no s'havia inventat en aquell moment perquè no donava temps a fer zapping. I tu em deies, jo no m'ho vaig veure com, ostres, una qüestió de protagonisme o de, hòstia, quin impacte tindrà en la gent, sinó un divertimento, no sé si la paraula és divertimento, personal, perquè estic amb un grup d'amics aquí per fer una cosa així mateix. Era així mateix, o sigui, era una activitat que ells van, amb les persones que comparties i que et proposen una cosa així, i érem tots amics i ens portaven bé, perquè jo no recordo bé petit, clar, cap situació complexa, ni baralles, ni res, era com si anessis a fer teatre realment, saps? Anem a fer, doncs fem-ho tots. I ara jo li estic posant valor, i això també t'ho vaig dir, Jordi, li poso valor ara, quan veig el que està representant. Tu i molta de la gent que hem entrevistat. Clar, ara li poso valor, això, haver participat aquí. Diu, ara li estic posant valor. Això mateix que acabes de dir ara, ho han dit molta de la gent. Francesc Marcalbro, si no recordo malament, no ho estaven fent en aquell moment perquè això tingués un valor documental del futur. És ara que estem pensant i dic, ostres, això té un valor excepcional. Les imatges, el haver format part d'aquest equip, doncs això, poder dir que he estat la primera presentadora d'un informatiu del primer canal, saps? Però ho veig ara, jo en aquell moment... Un títol aquest, t'ho juro. Primera presentadora de la primera tele local de Vilanova i la Geltrú, Bueno, és així, no? És així. Llavors, clar, jo ho veig ara, quan heu recuperat tot això, que penso, mare de Déu, quin plaer, no?, haver participat d'una cosa com aquesta. És increïble, ara ho poso més en valor. I a més, perquè quan la gent ho vegi, jo crec que també ho veurà des d'aquesta... No com ha canviat la ciutat, com s'han fet parcs, els jardins, el passeig del Carme, no? Tots els canvis que s'ha ofert a aquesta ciutat ho veuran de fa 40 anys. Ostres, això és increïble. És que, en sèrio, crec que hem d'estar molt contents i donar-vos les gràcies a vosaltres d'haver fet aquesta recuperació. Les gràcies us les hem de donar a vosaltres perquè fa 40 anys vau fer això. Podrien haver quedat amb un calaix, oi? No, però vosaltres haver recuperat el material i donar-li la difusió important que se li està donant ara. Això, Jordi, i haver recuperat la trobada del diumenge de totes les persones que van col·laborar i que ens vam... Això ho expliquem, perquè si no ho expliquem, diumenge es va fer una preestrena del capítol 0, es va fer el mateix catòlic i vam aconseguir la llista de les persones que van col·laborar i totes les que van poder col·laborar i localitzar, doncs les vam trobar i us vau trobar, molts d'ells no us havíeu vist en aquests 40 anys. És que és això. I va ser un acte per vosaltres i per tots, per els que ho vam organitzar també, molt emotiu en aquest sentit. Molt. Almenys a mi em va fer molta il·lusió veure a persones que et dic que no havia vist des de feia 40 anys i va ser un retrobament de... Ostres, te'n recordes? No sé, vas fent memòria i dius, mare meva, quin gust, no?, trobar-nos tots aquí per veure un document tan valuós per aquesta vila, no? Jo vull parlar una mica dels continguts també i fer una mica dels continguts que van sortir ara fa 40 anys. Estem davant del teatre principal. Sembla mentira, però fa 40 anys, devia ser l'abril de 1985, s'inaugurava aquest teatre principal. I aquestes càmeres del Canal 34 hi eren. Van fer reportatges de les obres, de la inauguració. És un d'aquells testimonis que ens deixa. Que aquest edifici, que anteriorment havia estat cinema en l'últim tram, si no recordo malament, fins que l'Ajuntament l'adquireix per reconvertir-lo en teatre, avui el tenim, és
hi ha activitat constantment, però tenim un document gràfic de com va ser aquella inauguració i aquella crònica magnífica crònica de Francesc Marc Álvaro, criticant fins i tot l'obra de la inauguració perquè no era l'ajustada, si no recordo malament. I donant veu a tots els que van participar. Exactament, sí. Donant veu, amb una espècie de videoclip final preciós. Molt bé, molt bé. Sí, bueno, suposo que després d'això també parlarem una mica del que vam descobrir amb aquests 12 programes, però clar, ràpidament crear el Canal 34 va ser complicat perquè tota la infraestructura del Catòlic ens va ajudar moltíssim, el Caqui Ràfols i el Xema van il·luminar, gent ens va ajudar amb el so i tot això, però clar, necessitàvem una mica de redacció. Llavors es va tenir que muntar una redacció i vam intentar incorporar gent de molts llocs de Vilanova i ràpidament, el que explicaves tu, en 3 o 4 setmanes ja ens va arribar la notícia de la inauguració del Principal i llavors va sorgir la possibilitat, teníem molt poques càmeres, vam tenir la possibilitat d'enviar un petit equip aquí a fer la inauguració i el Francesc Marc va fer aquest reportatge que és una petita perla, és molt maco. Voldria parlar dels reporters, una de les coses també que us fixeu com a una prioritat, no sé si és una prioritat, però que enteneu que ha de ser important que la notícia no només s'ha de treballar a la redacció, sinó que s'ha de sortir i explicar-la des dels llocs dels fets. I al llarg de les 12 emissions, la primera la fas tu, La fas des del Carnaval, sí, és veritat. Ella és la primera persona que transmet informació a través del Canal 34, la primera connexió en exteriors com a reporter la fas tu. Però això ho manteniu al llarg de tots els programes perquè crec que ho vau trobar que era una cosa necessària de que es pogués donar la notícia des dels llocs on passaven. Sí. També s'ha de dir que com que el teníem dissenyat una mica, que inicialment només vam pensar en 2 programes, que era l'informatiu, després vam passar el que va passar, però inicialment vam pensar en l'informatiu i un programa d'entrevistes en exteriors, és el que havíem definit d'inici. Ràpidament vam veure que necessitàvem un equip de redactors ampli i amb això també vam tenir molta sort, Jordi, perquè teníem l'Albert, l'Anna presentant, la Montse donant-nos la continuïtat, però necessitàvem un equip de reporters i de càmeres que fossin valents i agosarats. I el vam trobar, gent molt entusiasta, molt jove, molt talentosa, gent que li agradaven els esports, gent que li agradava la cultura, gent que li agradava la literatura, Vam poder muntar un equip bastant gran de redacció i vam començar a intentar muntar escaletes d'informatius i repartir-nos la feina i així muntar el Telenotícies. No em vull deixar ningú, però el Joan Pujol, que hauria d'haver estat avui aquí en aquest set, però per un problema de logística a Barcelona a vegades el trànsit és més complicat del que ens pensem i no arriba a temps. El Xavier Balfagó, que després també voldria parlar sobre el tema de la música, perquè jo la tinc aquí i no paro d'escoltar-la constantment, la sintonia, el Francesc Marc Álvaro, en Tutusaus, en Carles Campuzà. En Carles Campuzà no era... el Carles Ill, surt en el primer capítol com a entrevistat. La Nauceda, el Juli Ruiz, ja no em vull deixar ningú, però tots extraordinaris i aportant-te aquest plus d'arribar des del lloc. Està passant aquí i estic fent un stand-up que no devia ser fàcil en aquell moment, no era una cosa habitual. Avui és molt freqüent, però en aquell moment no era tan habitual. No era habitual. I ho van fer molt bé, perquè a més cada un tenia el seu estil. El Juli Ruiz, el Francesc Marc tenia el seu estil, el Joan Daniel Tutusaus, que es presenta en aquell foc que hi ha a l'Arboç, que ens fa aquell petit reportatge del foc meravellós. Vam tenir un fitxatge que jo em vaig quedar meravellat, que va ser el Francesc Parera, que va agafar la informació municipal dels plens, que era una cosa que tenia... Que no li agradava a ningú, segurament, perquè era el més tostot de tot, no? Sí, però era una persona amb molta empatia, li agradava la informació municipal, també ens va fer molta informació de sindicats, ens va fer molta cosa de sindicats, perquè tenia bons contactes, li agradava molt, i anàvem solucionant, no? Cultura, literatura, esports, societat, sindicats, informació municipal, anàvem cobrint-ho tot una mica, i després va arribar l'Enric Garriga amb l'equip d'esports. L'Enric Garriga fa una evolució tremenda, perquè en la primera emissió
ell li fan una pregunta com a representant del club esportiu, Club Atletisme Vilanova. En la segona emissió apareix com a membre del comitè de defensa per al desarmament, amb una crònica sobre una cosa que és també molt curiosa que veurem en una de les entregues, que és el sorteig de quintos. Quan els joves se'ls enviava a l'Emili, doncs es feia aquest sorteig, una cosa que avui és desconeguda totalment. Tenim un reportatge fet allà amb opinions. Sorteig de quintos i amb la presència dels objectors de consciència. Els objectors de consciència. I l'Enric Garriga, que és el primer objector de consciència de tota Espanya que es va reconèixer com a objector de consciència. Per tant, poca cosa. Doncs, a partir d'aleshores fa reportatges d'esports, s'incorpora com a tercer presentador d'esports i acaba tenint el seu propi programa. I l'última entrevista amb l'Armand Cardona Torrendell li fa l'Enric Garriga. Veus? Coses que són increïbles. Per tant, l'Enric Garriga fa una evolució també, o sigui, fitxeu algú i el reconvertiu per tenir-lo molt bé, Sí, també s'ha de dir que aquí potser, diguem-ne, al principi no ens imaginàvem que la cosa seria tan gran, però ràpidament, jo crec que a partir del quart o cinquè programa ja veiem que la informació esportiva comença a agafar molta gruix. Llavors, com que teníem aquesta entrevista, ja li vam donar una petita parcel·la esportiva amb l'Enric, però veiem que la parcel·la va creixent i vam pensar, ostres, si això té entitat pròpia, no? I llavors no sé a partir de quin programa, no sé si és el 5è o el 6è, ja considerem que podem fer el Pantalla Esportiva a partir d'un punt, i llavors l'incorporem com a programa central. I s'acompanya d'un equip de col·laboradors meravellós, que al final són els qui aporten aquesta informació i es pot tenir aquest programa propi, que no comença com un programa propi, sinó que va evolucionant fins que al final hi ha aquest contingut. Sobre els reporters i sobre els continguts, vull fer una especial menció és una secció al principi que es diu Dossier, que és una notícia reportatjada al principi, li voleu donar, i al final el traieu de l'informatiu i li doneu un pes específic. Però hi ha un reportatge d'ells que el posarem sencer, el deixarem sencer perquè el trobem realment extraordinari, que el fa el Joan Pujol, que avui no hi és i que volíem parlar d'aquest reportatge. El 1985, en l'abocador de Vilanova, d'Escombraries de Vilanova, que hi havia al nord de la ciutat, hi vivien 27 persones, 6 famílies, 27 persones a 6 famílies que vivien i la seva vida depenia dels residus que reciclaven d'aquell abocador. I amb unes condicions de vida lamentables. Si les veiem avui en dia, ens estranya que el 85, a 2 quilòmetres de Vilanova, hi pogués haver aquella imatge. I ens deixa aquest testimoni, aquest reportatge. És impressionant, perquè no és fàcil entrar allà dintre, preguntar amb aquelles famílies. Un reportatge social molt impactant. Sí, i el Joan ho fa meravellosament bé, inclús ara que vam estar parlant, perquè a tu em va impressionar, a mi també em va impressionar, perquè el recordava molt vagament i realment m'agrada molt l'estructura del reportatge, perquè inicialment fa una entrevista amb un grup en què tots són homes, els joves, els senyors grans, estan preocupats per la posició de l'Ajuntament, no volem desvetllar res a l'espectador, però hi ha una sorpresa al final, i és que de sobte entrevista al grup de dones i de nens i de nenes. I això, com a rèplica final, els hi dona els últims 2 o 3 minuts de reportatge, és meravellós perquè és com si haguessis vist inicialment una part de la notícia i de sobte al final passes a veure un punt de vista que te l'enriqueix, que te la fa créixer, perquè t'aporta una visió de com estaven sent educats els nens si anaven a escola. El Joan pregunta amb els nens si van als franciscans, sobre la samarreta. Vull dir, és meravellós aquest final, ho trobo magnífic. I les condicions de vida allà en aquell... És impactant. És impactant. I penses que
tu tenies 20 anys en aquell moment? 21 anys. No t'ho devies imaginar que al costat de Vilanova... Tu només has vist un trosset, Jo només he vist, en sèrio, perquè només he vist un trosset. hem amagat una mica les emissions perquè sigui una mica de sorpresa. Això està bé, Jordi. Hem fet una mica de reproducció. Però és un reportatge magnífic aquest, i que m'aboca això de dir, teníeu molta sensibilitat per un cantó a la part social, perquè hi ha molts temes socials, sindicats, molt de la part social de la ciutat i la cultural. No sé, suposo que venint del catòlic això havia de ser així, Sí, bueno, totes les... Suposo, perquè ja et dic, jo dels programes me n'en recordo poc. Però ja has vist un tastet, Bueno, he vist un tastet, però bueno, jo crec que el programa el que feia era recollir una mica cada una de les seccions de situacions vilanovines, no? O sigui cultura, sigui aquesta part social, sigui d'esport, sigui de... Sí que era complet en aquest sentit, no? Que se li va voler donar aquest cos, no? Complet d'això. També teníem, suposo que després el Jordi també podrà parlar del Xavier Balfagó, però també teníem 4 persones, que jo les vull esmentar, l'Anna Uceda, el Carles Ill, el Joan Daniel Tutusaus i el Xavier Balfagó, que els hi agradava molt les arts, literatura, pintura, teatre, dansa, i això ens va portar un plus, perquè és que tenim entrevistat el Quim Monzó, vull dir, tenim coses impressionants, vull dir que la inauguració, exposicions, fotografies, teatre, dansa, bueno, tenim una agenda cultural que també es converteix en una petita peça que, aprofitant les imatges, perquè el Josep Maria Ferrem, això també vam tenir molta sort, el Josep Maria no només ens aportava la seva saviesa tècnica, sinó que a més ell personalment tenia un fons d'imatges de Vilanova, bueno, jo crec que com a videògraf, jo crec que ha tingut un fons d'imatges meravellós i l'aprofitava amb el seu fons d'imatges per l'agenda cultural, l'Anna Uceda i el Carles hi posaven la veu en off, explicaven el que passava als cinemes, el que passava al teatre, vull dir que hi havia una sensibilitat per la cultura que era molt bonica, no? I a més es van fer samarretes, Sí, les samarretes. Si ens dona temps parlarem de les samarretes, però amb aquesta part de la cultura és una de les coses que a mi m'ha deixat també... M'ha impressionat tot, però aquesta part és realment extraordinària. Tenim el Pere Tàpies tocant el nostre himne de Vilanova actualment, que és el Passeig del Carme, en guitarra, en veu, amb una versió extraordinària, però explicant els seus orígens al catòlic, per què va assumir el nom de Pere Tàpies? És una pregunta que se li fa. Tenim a la Leonora Milà tocant el piano, tenim el Joan Lluís Moraleda, també, que en aquell moment tocava moltes sintonies d'anuncis en aquell moment. També al piano, no una entrevista, sinó que al final fent i deixant una mica de llegat, l'Armand Cardona Torrentell, explicant-nos per què pinta gats. Cosa extraordinària, això. Et queda un llegat, heu deixat un llegat extraordinari en l'àmbit de la cultura, en tots els àmbits, però en l'àmbit de la cultura crec que és extraordinari i que s'ha de posar en valor això. Sí. També s'ha de dir que ja des del principi, quan vam pensar una mica l'estructura del canal, volíem fer un programa d'entrevistes que no fos a plató, diguem, per contrastar amb tot el que es gravava a plató, i llavors vam decidir ens vam inventar aquest programa que es deia Avui-am, que era un programa d'entrevistes que es feia en l'espai del convidat. Amb la Cristina Sadurní, que fa unes entrevistes tan extraordinàries, tan ben preparades, no té un paper en cap moment de cap de les entrevistes, no va consultar absolutament res, per tant, tot allò s'ho ha preparat perfectament i ho porta interioritzat. Les entrevistes que fa són extraordinàries i són un document extraordinari que quedarà per l'arxiu per tota la vida gràcies a la feina que vau fer. Sí, de nou, el que tu explicaves l'altre dia el diumenge, que a vegades sembla que hi hagi una associació astronòmica d'astres, com una conjunció astral, i realment en aquell moment vam juntar un equip de gent magnífic i tenim la sort de poder comptar amb la Cristina Sadurní, que ens va fer una feina meravellosa. Jo estic d'acord amb tu que les entrevistes tenen un punt d'autenticitat, un punt d'espontaneïtat, de naturalitat, de veritat. Té una certa empatia amb el convidat. No hi ha res forçat, és a dir, és tot natural. Tot sort fluid i
sobre una de les coses que a mi em preocupava sempre i que parlàvem amb el Josep Maria, intentàvem fer l'entrevista gairebé amb un sol plano, d'una sola presa, sense parar. Si teníem que fer algun insert el fèiem, però el fèiem al final. Però vull dir, intentàvem fer-ho seguit, sense tallar gens. I surt aquesta espontaneïtat i aquesta naturalitat que ens aporta ella, i a sobre amb un punt de simpatia, que ho trobem meravellós, no? Magnífica la Cristina. He dit alguna de les entrevistes, un jove Toni Albà, jovenet Toni Albà, que acabava d'arribar de França amb una estada que està aquí a Vilanova, aprofita en una entrevista per fer-li, per explicar el seu plantejament que té en aquell moment del teatre. És algú que innova en aquell moment, se'n va a França i ve aquí i ho explica en el Canal 34, però també hi ha altres entrevistes interessantíssimes, com per exemple una a l'Àlvar Tubau. És un home que havia sigut secretari de la Grècia Groga, aquesta entitat mítica del Carnaval de Vilanova, entitat humorística, i que ens pot explicar en primera persona, en viva veu, com era aquell Carnaval d'aquell moment. Per tant, un document que avui ja no el podríem... Només tenim aquest document, no el podríem anar a buscar d'algú altre. En el 85, la primera entrevista és aquesta. És curiós i és magnífic. Sí. Bueno, era un personatge, nosaltres clar, ens lligava molt bé amb tot el tema del Carnaval, ens lligava superbé, i era un personatge que en aquell moment, jo diria que va ser el Josep Maria Porta, que va dir, ostres, podríem entrevistar l'Àlvar, no sé què, ens explicarà moltes coses, i vam decidir fem-ho. Que, per cert, a nivell d'anecdòtic, l'espectador veurà que la meitat de l'entrevista canvia tot l'espai on l'estem rodant. Explica-ho, I és que vam tenir un problema de so, clar, volíem que l'entrevista fos seguida, sense parar, i vigilàvem la qualitat del so, que tot s'entengués i que funcionés bé, i vam tenir una sorollada, jo crec que estàvem al Passeig Marítim, amb molta soroll. Estàveu a la cursa, al trofeu Ciutat de Vilanova d'atletisme, es devien a gravar una cosa i es va aprofitar per fer l'entrevista. Sí senyor, es va aprofitar allà perquè se sent de fons com van arribant els corredors. Però s'entén perfectament l'entrevista. Bueno, algú va passar, la qüestió és que vam decidir canviar. Jo crec que es van acabar les bateries. No ho sabem. Crec que el Josep Maria va parlar que s'havien acabat les bateries, perquè es van fer els dos rodatges segurament i les bateries i ens vam traslladar a la plaça de la Vila. Però després ho vau repetir, això, perquè després hi ha una entrevista també amb un atleta, amb el Carles Lloberes, que comenceu al Passeig del Carme i després a dintre de casa seva. I vaig pensar que això era una tècnica que volíeu fer dos escenaris, però veig que no, que la tècnica era perquè s'havien acabat les bateries. Jo crec que en el cas del Carles és molt possible que fos volgut, però crec que... Per ensenyar les medalles, jo crec que sí. Crec que era fonamentalment per ensenyar les medalles. Però en el primer cas va ser un problema tècnic segur. El Josep Maria diu les bateries... Crec que l'altre dia va dir les bateries. Potser sí, perquè clar, és el que dius tu, la memòria és molt feble i jo recordava alguna cosa a nivell del soroll. A mi el que em va agradar l'altre dia del reportatge va ser veure el Roig Toqués amb la carpa Juanita, o sigui, entranyable, no? Explicant la de mesos que havia trigat. Explicant el temps que va trigar en poder... L'entrevista és molt més llarga, Tu vas veure només 20 segons o 10 segons. Jo hi havia anat a veure-la, no? I va ser com un record d'infància de veure amb el senyor explicant allà en quin raconet, a la seva carpa, que a més tenia aquell museu magnífic de la seva història marinera. El museu era meravellós. Bueno, és que allò és entranyable, com li arribaven les postals des de no sé on, només posant la carpa Juanita, és que això és increïble, O sigui... La carpa Juanita és una icona de la ciutat de Vilanova, que sense ell podria haver desaparegut, però com que hi ha aquests entremesos que encara mantenen, al final aquest record es manté viu mentre aquests entremesos puguin anar. Hi ha molta gent jove que es pensa, això és mentira, és veritat? Doncs hi ha proves documentals. Hi ha la prova física. Una prova física de que és veritat que hi ha un peix que bevia d'un porró i menjava amb una cullera. I els nens que veguin aquesta història, que la vegin, perquè és molt propera, molt entranyable, i com ho explica, i que és veritat. Llavors, jo crec que això és un document també molt maco perquè els nens ho vegin. I veure la personalitat que tenia el Francesc Roig Toqués, que era una personalitat absolutament brillant, era un home, un entusiasta, un home positiu, amb energia, no parava. Jo crec que per construir aquell meravellós museu que va construir s'ha de tenir una energia vital immensa.
immensa. Sí. Abans hem fet referència al Xavier Balfagó. Ara vull explicar una cosa. Quan escoltem el primer programa, que seria el segon episodi que nosaltres posarem, que coincidirà amb la primera emissió, m'agradaria que pareu atenció quan tu parles la primera intervenció, perquè de fons se senten les danses de Vilanova, que en aquell moment, crec que era la seu de Caixa Penedès del Mercat, sonaven aquelles danses de Vilanova amb uns altaveus que formen part de la meva infància. Pot ser. I en aquell fons s'escolta, i em va fer molta gràcia recuperar aquell so quan Entra pel micro. Entra pel micro, perquè sonava molt fort en aquell moment, se sentia a tota la ciutat, és a dir, i el Catòlic estava al costat de la plaça del Mercat. I això em dona peu, primer, que escolteu això, que us fixeu en aquest detall de l'àudio de fons, i el segon, aquesta sintonia que crea el Xavier Balfagó, que utilitza els sintetitzadors. 1985 se'n fa molta de música electrònica, però no deixa de banda la tradició i fot les danses de Vilanova amb una melodia que jo no me la puc treure del cap constantment. Se m'està repetint constantment. Meravellosa. I molt encertada, evidentment, no? Canal 34, música, les danses de Vilanova. Crec que no podia haver estat, no? Més encertada, o sigui que ell ho explicava, no? S'ha de dir que el mèrit és totalment seu, perquè vaig parlar amb ell, ho vam comentar, i ell va dir, tinc una idea. I jo crec que ho va tenir molt clar, i quan ens ho va ensenyar, perquè ell jo crec que va tenir un dels primers sintetitzadors programables que hi va haver a Vilanova, una petita meravella, i ell podia programar les bases, les melodies, podia fer moltes coses, i era una meravella, i ens ho va ensenyar i ens vam quedar tots que ens va agradar molt, ja des del primer moment. I jo crec que li vam demanar, ens han recordat 2 o 3 temes que són els que la gent anirà, en la vostra sèrie anirà escoltant més o menys recurrentment, no? Però aquesta sintonia, encantadíssims de que haguéssiu triat això, que el Xavier hagués fet aquesta composició, i a més s'enganxa moltíssim. És molt xula. Abans hem parlat del teatre principal, és una de les coses que passen en aquell moment, però no és l'única, és a dir, hi ha moltes coses que passen. Són 6 mesos d'emissió, febrer, agost de 1985. S'inaugura una cosa que avui la tenim molt assumida, que és el Parc de Ribarroges, amb un debat intens sobre les muntanyetes, sí, les muntanyetes no. No sé si us en recordeu d'aquell debat que hi va haver. Jo no gaire. No te'n recordes gaire d'això? Jo no me'n recordo. Doncs jo és un record que tinc sempre, de que la gent està molt enfadada per aquelles muntanyetes, i avui és un parc magnífic, no? Que el temps et dona una perspectiva totalment diferent d'això. I vosaltres hi éreu, explicant això. I l'altre, una via com és la variant de avui C31, la carretera variant, que ha fet 40 anys aquest any, i ara s'està plantejant de desdoblar-la. En aquell moment ja es va fer ampliada, amb la possibilitat d'ampliar-la amb 2 carrils més al sud. Tots els ponts de la variant tenen més espai cap al sud, cap al mar, cap al nord, perquè quan es va construir van dir, si d'aquí a uns quants anys la volem ampliar, ja tenim espai per no haver de tirar els ponts a terra, sinó construir-la. Han passat 40 anys i seguim tenint la mateixa que hi havia en aquell moment, per tant, això no ha canviat absolutament res. Però sí ens permet veure, també amb aquesta notícia i amb un reportatge que feu sobre la circulació, que el va fer el meu germà, el Carles Carrillo, perquè s'inaugura aquella variant i es pensa en aquell moment, el trànsit ja no passarà més pel centre de Vilanova, passarà per fora. És una mentira això, perquè al final tot és igual. I són 2 exemples de coses que passen en aquest període de temps. Fantàstic també, no està triat, però passen coses importants. Sí, és el que dius tu, una mica durant aquest període de temps relativament curt ens van passar moltes coses, l'agenda informativa se'ns va omplir amb temes realment molt interessants. També és cert, intuïtivament, evidentment des de la premsa escrita això ja se sabia, però des de la televisió no tant, i és que Vilanova donava per molt. És a dir, no només a nivell esportiu, sinó a nivell cultural, a nivell literari, a nivell de festa popular, moltíssimes coses. És a dir, realment era un poble que estava creixent, una ciutat que s'estava fent gran, que s'estava comunicant bé i que
donava molt de material informatiu. Jo crec que entre l'informatiu i el pantalla esportiva gairebé vam arribar a 1 hora i pico, 1 hora i 10. Quasi 2 hores, n'hi ha un que arriba a quasi 2 hores. Impressionant. Avui estem aquí parlant de les cintes del Canal 34, aquest nou programa que estrena Canal Blau Televisió a partir de dilluns, que cada dilluns tindrem un capítol nou per anar repassant setmana rere setmana aquestes emissions. I som aquí perquè s'han conservat. I aquesta és una part que també vull destacar en aquest programa especial. Diumenge es van entregar i m'agradaria posar en valor això, és a dir, hi ha un moment, les cintes les tenia el Josep Maria Ferrer, queden oblidades perquè queden allà en una capsa, i un dia el Carles Carrillo amb el Josep Maria Ferrer, ostres, digitalitzem això, ho digitalitzen i ens dona peu al que vam fer diumenge, que és entregar aquestes cintes, el que vau fer aquest diumenge, vosaltres no, ho vau fer vosaltres, el que vau fer diumenge, que és entregar aquestes cintes a l'arxiu comarcal perquè generacions posteriors puguin sempre disposar d'aquest material per poder-lo consultar. I aquesta és una de les gràcies d'això. Sí, i tal com bé dius, que a més estigui, diguem, a disposició pública dintre de l'arxiu, evidentment que vosaltres des de Canal Blau feu aquesta sèrie i li doneu difusió, però sí, hem tingut sort. S'ha de dir, fonamentalment perquè el Carles va poder parlar amb el Josep Maria i es van poder recuperar les cintes i digitalitzar-les, i també perquè el Josep Maria, home molt ordenat i que sempre treballa molt sistemàticament, les va conservar en un lloc identificades i les van poder recuperar, no? I a més amb una bona qualitat d'imatge, perquè jo quan me les van ensenyar em vaig quedar sorprès. Home, evidentment estem parlant d'unes càmeres que en aquell moment eren càmeres domèstiques i que donaven la imatge justeta, però s'ha conservat molt bé, el so també s'ha conservat realment bastant bé, vull dir que jo crec que l'espectador pot gaudir d'aquesta imatge i d'aquesta petita història de Vilanova, ni que sigui de 7 mesos. Han aparegut 12 emissions, però en realitat són 13. Sí, ens en falta una. Sí, és una llàstima. Tenim l'esperança que algú surti algun dia d'un calaix i algú digui vaig gravar aquesta emissió. O que algun dels vostres telespectadors ho hagi gravat, tinguem sort que hi hagi algú que ho hagi gravat i ho puguem recuperar, que seria meravellós. I sabem que aquella cinta perduda, en l'ordre és la 12ª, és una emissió que es fa després de Carnaval, de la Festa Major. Sí. Sospitem que hi ha una entrevista també que la recordeu molt i que és una llàstima haver-la perdut, que és una entrevista amb el Joan Magriño, a casa seva. A casa seva, sí, el Mas que tenia, perquè van portar l'equip, hi va anar l'Anna, va anar el Josep Maria, ens va deixar gravar, em sembla recordar, un espai interior i un espai exterior, que era com la galeria, i, en fi, estaria bé si tinguéssim la sort de poder-la recuperar. Fem una crida des d'aquí, si algú té un arxiu de cintes de la primera emissió. En aquell agost del 85, si algú la va gravar. Tenim l'esperança que en Francesc Marc Álvaro, que és qui, no sé si la va fer ell, aquesta entrevista, o hi va col·laborar d'alguna manera, perquè ell recorda que la tenia a casa o l'havia tingut a casa seva, a veure si poguéssim un dia... Va dir, la buscaré. La buscaré. A mi també m'ho va dir, però encara no la buscaré. Podem trobar sorpreses, perquè com que hi ha coses que les recordem una mica vagament, igual trobarem alguna cosa que diu, ostres, això també ho vam fer. Hem arribat al final, estaríem hores parlant del Canal 34, més hores de les d'emissió que va tenir en aquell moment, perquè dona per parlar moltíssim, és un document excepcional. Us volem agrair a tots dos per ser avui aquí, en tots dos, en nom de tots els més de 40 col·laboradors i persones que d'alguna manera o altra durant aquells 6 mesos van fer possible el Canal 34. Sí, perquè realment tens tota la raó. Va ser una feina col·lectiva. Vam tenir la sort de poder aglutinar un grup de gent que venia de molts llocs diferents, de la fotografia, del teatre, de la literatura, del món audiovisual, del món de la informàtica, i vam poder juntar un equip de gent que realment, amb un gran talent, van treballar molt bé. I amb un magnífic espai, com és el nostre Círcul Catòlic. I molt ben il·luminat. I molt ben il·luminat. Moltes gràcies a tots dos. A vosaltres. Fins la propera. I els telespectadors els deixem aquí. Hem estat durant pràcticament una hora parlant del Canal 34. A partir de dilluns, cada dilluns en aquesta televisió, un capítol nou sobre aquesta història, la història de les cintes del Canal 34.